dels desitjos. L'arbre dels desitjos, segons una llegenda hindú, és un arbre especial, ja que si tu t'hi acostaves i li demanaves un desig, aquest desig es feia realitat. L'arbre dels desitjos de l'Escola de l'Empordà és un pomer. Per això jo he retallat una poma i he escrit el meu desig. Salut per a tothom. I l'enganxaré aquí. Apa. Aquí es quedarà. Ara bé, això que us he explicat, us ho creieu o no us ho creieu? És una qüestió de fer. Deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, potser que em manca. Deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, potser que em manca a mi. Va ser bona pel meu pare, va ser bona pel meu pare, va ser bona pel meu pare, potser que em manca a mi. Deu-me-la fer, deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, potser que em manca a mi. Deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, potser que em manca a mi. Va ser bona per ma mare, va ser bona per ma mare, va ser bona per ma mare, potser que em manca a mi. Deu-me-la fer, deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, potser que em manca a mi. Deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, deu-me-la fer dels meus pares, potser que em manca a mi. Fou la fe d'en Pau i Siles, fou la fe d'en Pau i Siles, fou la fe d'en Pau i Siles, potser que em manca a mi. Deu-me-la fer, deu-me-la fer del